Bona nit. Anem a començar la sessió plenària d'avui dilluns, dia 16 de desembre de 2010. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova. Punt 2, donar compte decrets alcaldia. Bona nit. Es dona compte en el plenari els decrets de l'alcaldia adoptats des del dia 12 de novembre fins al dia 5 de desembre de 2019. Tercer punt, donar compte, correspondència i disposicions oficials. Es dona compte del plenari en quant a les entrades des del número 3087 de 11 de novembre fins al número 3330 de 5 de desembre de 2019 i els registres de l'entrada del mateix període. I en quant a les sortides des del número 1151 de 11 de novembre fins al número 1222 de 5 de desembre de 2019 i registres electrònics del mateix període. Quart punt, ratificació del decret d'alcaldia de 4 de maig de 2018 relatiu a l'adhesió de l'Ajuntament de Ral de Gandia a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere de la Diputació de València. Bueno, este decret és de l'any passat, però ens han demanat ara que tenia que ratificar-lo el plenari. La resolució diu: vist el reglament de creació i funcionament de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere publicat al BOP número 52 de data 14 de març de 2018, resultant que la finalitat de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere és vetllar per la prevenció, la detecció i erradicació de la violència a través d'un espai de coordinació institucional liderat per la Diputació de València que permeta millorar la gestió de les polítiques públiques contra la violència de gènere de les entitats locals de la província de València. Considerant la conveniència de l'adhesió de l'Ajuntament del Real de Gandia a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere, resol primer, sol·licitar l'adhesió a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere de la Diputació de València. Segon, subscriure els compromisos establits en el reglament de creació i funcionament de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. I tercer, traslladar el certificat del present acord a la Diputació de València. Una intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Cinquè punt, aprovació, ampliació termini d'execució de l'obra Pavelló Esportiu Municipal, sol·licitada per Doalco, S.A., empresa adjudicatària. La proposta diu: vist l'escrit presentat el dia 9 de novembre de 2019 amb el número 243 de registre d'entrada per la mercantil Doalco, adjudicatària de les obres Pavelló Esportiu Municipal de Real de Gandia, en el que sol·licita l'ampliació del termini per a la finalització completa de les obres per un període de 71 dies correguts a partir de la data de finalització inicialment establida, és a dir, fins al dia 31 de gener de 2020. La mercantil justifica l'esmentada ampliació del termini degut a que al començament de les obres es detecta que la solera de la pista existent, la qual es preveu mantindre com base del paviment del nou pavelló, presenta un desnivell fins al carrer principal d'aproximadament 12 centímetres. No està previst en el projecte. Això obliga a realitzar una nivellació amb formigó HM 150. També exposa altres causes degudes al retard en la tramitació i autorització per part de l'empresa subministradora d'energia elèctrica per l'execució de la línia subterrània de baixa tensió. Per tot això, tant l'execució del paviment previst sobre la solera existent com el subministrament i muntatge de les cabines sanitàries i l'execució de la línia subterrània de baixa tensió sofriran un retard sobre la programació prevista de l'obra. Vist l'informe emès per tècnic director de l'obra de data 26 de novembre de 2019, en el que una vegada analitzats els motius exposats per l'adjudicatària Doalco, considera justificades les causes assenyalades que han motivat el retard de la finalització de les obres i, per tant, informa favorablement la petició d'ampliació del termini fins al dia 31 de gener de 2020. Resultant que el plec de clàusules administratives aprovats per l'adjudicació de l'obra preveuen en la clàusula setena la possibilitat de pròrroga en l'execució de l'obra, sempre que les seues característiques romaguen inalterables durant el període de duració de la pròrroga, que s'acordarà per l'òrgan de contractació, en aquest cas el plenari de l'Ajuntament.
Considerant el que s'ha exposat anteriorment, per esta alcaldia es proposa al plenari l'adopció dels següents acords. Primer, autoritzar a la Mercantil d'Oalco S.A. l'ampliació del termini per a la finalització total de les obres pavelló esportiu municipal fins al dia 31 de gener de 2020, pels motius assenyalats anteriorment. I segon, notificar el present acord a la Mercantil d'Oalco per al seu coneixement i efectes. Alguna intervenció? Sí. Quan van firmar el contracte amb l'empresa no hi havia cap clàusula que deia que va ser en el preu de l'obra en cas que se retrasarà l'entrega. Entenem que aquesta pròrroga no estava prevista, va tenir un sobrecost al que teníem pressupostat. Segons hem consultat, també la correcció de desnivell tarda una setmana més o menys. I després de la llum és un servei, pensem que el poliesportiu no estaria disponible per a posar-lo en marxa, però que no afecta a la finalització de l'obra. Sí, jo, respecte a la clàusula, la secretària... No, no tinc res d'això. No està bo. He llegit algunes obres en què sí que posa que hi ha clàusules que en cas de que s'atraci l'obra i tot, es disminueix el pressupost. No, aquesta estava... no apareixia. I per l'altre, simplement, nosaltres ens cenyim a l'objectiu de programa tècnic. No estaria de més aquesta clàusula de cara a futures contratacions que la propi posar perquè és una que el poliesportiu estem esperant tot el cop de ganes. Sí, estarà. El que sí que per l'este plec i en concret, qualsevol plec, és que en el cas de retraso sí que pots penalitzar a l'empresa adjudicatària en multes. Això és el que jo em referia, que si no el van... Això sí que es pot fer, però sempre que... No havia gastat la paraula multa perquè és algo que... Sempre que siga una actuació per part d'ella, de l'empresa desleal, o que siga, no sé, que siga algo que li puguis tu imputar a ella, que ho va fer mal per algo, però en aquest cas... No, el tècnic... és que cara a les pròximes contractacions que... Això sempre es posa, perquè la llei... Tot està, segons dius, que ja està. Si és en concret això que estàs dient, sí que ho posa, de poder penalitzar l'empresa per un retras injustificat en l'execució de l'obra es pot ficar unes multes. Conforme diu la llei de contractes, això sí que està en el plec de clàusules. Però ja dic que com en aquest cas el tècnic ha considerat que el retard és algo que es pot justificar, que no, el tècnic no es té. Clar, la proposta li hem demanat un informe al tècnic dient que si pareixien apropiades les justificacions per les quals es retrasava. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? S'aprova per majoria. Sisè punt. Aprovació, bonificació 95% inicio sol·licitada per la Comunitat de Regants de la Sèquia Vernissa. La proposta diu: atès que per don Miguel Banyús Jordà, en nom i representació de la Comunitat de Regants Sèquia Riu Vernissa, mitjançant l'escrit de 10 de desembre de 2019 al número de registre d'entrada 3338, es va demanar la bonificació del 95% de la quota de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres en l'expedient tramitat per a la concessió de llicència per executar les obres denominades instal·lació, rec integral i col·lectiu per la modernització del regadiu, ubicades en el terme municipal del Real de Gandia. I vist el que estableix l'article 5.1 de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, el qual diu que el ple de la corporació, amb la sol·licitud prèvia del subjecte passiu, amb el vot favorable de la majoria simple dels seus membres, podrà concedir una bonificació de fins al 95% de la quota de l'impost a favor de les construccions, instal·lacions o obres que siguin declarades d'especial interès o utilitat municipal per concórrer circumstàncies socials, culturals, històriques o artístiques o de foment d'ocupació que justifiquen tal declaració, resultant que les esmentades obres han sigut declarades d'interès general per la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural en la resolució de 18 de juliol. Apartat 5. Considerant el que s'ha aprovat anteriorment, per aquesta alcaldia es proposa a l'Ajuntament ple l'adopció del següent acord. Primer, declarar l'obra d'instal·lació de rec integral i col·lectiu per la modernització del regadiu, ubicada en el terme municipal del Real de Gandia, obra d'especial interès i utilitat municipal, ja que és una obra que beneficia els agricultors de tot el municipi
i es tracta d'una obra declarada d'interès general per la pròpia Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Segon, concedir la bonificació del 95% de la quota de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres liquidada, 13.610 euros, que suposarà un import de 680 euros en un cèntim, una vegada deduïda la bonificació. I tercer, notificar el present acord a don Miguel Baños Jordà per al seu coneixement i efectes. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Setè punt, moció a l'alcaldia per fomentar l'ús dels aris reciclats en les obres municipals. La moció diu: actualment una gran part dels projectors d'obra, plecs de prescripcions tècniques, memòries tècniques valorades, així com plecs de clàusules administratives de contractació d'obres per part del sector públic valencià, no contemplen l'utilització d'aris d'origen reciclat. És més, fins i tot solem trobar l'exigència d'usar aris provinents de front de pedrera en usos que podrien ser perfectament substituïts per aris reciclats, reviviments de rases, terraplens, bases i subbases. El programa de prevenció del Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana estableix, de conformitat amb el Real Decret 105/2008 de 1 de febrer, l'obligació de fomentar la prevenció i utilització de productes procedents de la valorització de residus de construcció i demolició, indicant, entre altres, mesures les següents. Mesura 4. Promoure la inclusió en els plecs de contractes d'obra que du a terme l'Administració de la Generalitat de criteris mediambientals de caràcter objectiu de prevenció i reutilització per la valoració de l'adjudicació. D'acord amb això, en els plecs de clàusules administratives particulars que s'elaboren per a l'adjudicació de contractes d'obra s'incorporaran com a criteris mediambientals de caràcter objectiu sempre que siga possible per la naturalesa del contracte i o tècnicament viable l'ocupació de materials procedents de processos de valorització de residus, en particular la utilització d'aris reciclats. Mesura 4.4. Incentivar la utilització de determinats residus de construcció i demolició com a residus inerts, adequats en obres de restauració, condicionament i reviviment, o amb fins de construcció. Mesura 4.5. Difusió entre els sectors implicats de les prescripcions tècniques exigides en la normativa específica per a la utilització d'aris reciclats en el sector de la construcció. Actualment, els aris reciclats s'utilitzen principalment en els ferms de carreteres, els reviviments i els drenatges. Els àrids han de complir la normativa tècnica que a l'Estat espanyol nacional s'ha desenvolupat en les especificacions tècniques en el plec de prescripcions tècniques generals per a obres de carreteres i ponts i el plec de prescripcions tècniques generals per a obres de conservació de carreteres. Per altra banda, els aris reciclats tenen un cost econòmic molt inferior als aris naturals. Amb la introducció d'estos en les obres no sols aconseguim reduir la quantitat d'enderrocs en els abocadors controlats o incontrolats i reduir l'impacte ambiental de les explotacions d'extracció, sinó una millor gestió econòmica, reduint el pressupost d'execució material de les obres públiques. Per tot això, presentem al plenari els següents acords. Primer, que els projectes, memòries valorades o plecs de prescripcions tècniques que encomanen la regidoria d'Urbanisme i Alcaldia s'eviten les restriccions per a l'ús regulats i permesos dels aris reciclats. I segon, que en els plecs de clàusules administratives elaborats per a l'adjudicació d'obres s'incorpora com a criteri objectiu la utilització d'aris reciclats. Bé, jo crec que la moció queda clara, simplement informar que aquesta moció ha sigut enviada per la plataforma Construir la Sostenibilitat i va ser presentada a principis de la legislatura en el primer plenari que es va fer a la Mancomunitat de Municipis a Gandia. Tomàs Femenia, conegut com a exalcalde de Xeresa i és president de la Mancomunitat, la va presentar allí als diferents municipis i ja han sigut diversos municipis els que han aprovat i la majoria de municipis no estan presentant aquesta moció cap grup polític, sinó està sent institucional, són els alcaldes. La setmana passada va venir a parlar amb mi, que ja la tenim prevista, ens ho va comentar i aquest és l'argument perquè la presentem avui. Iniciem, com ho ha dit ahir, a partir del govern municipal, sempre que sigui possible tindre aquesta mesura, doncs sí, perquè estem a favor de tot el que faci mediambiental i aquest és el punt important de la moció. Una intervenció? Nosaltres també vam estar repassant-la perquè també ens va arribar i volia parlar amb vostès per això perquè pensaven que era una cosa que s'havia de presentar en el
perquè sabem que s'ha presentat en diversos ajuntaments, que està afectant-se, entonces sí que volíem parlar amb vostès per a presentar-la com algo conjuntat de tots, perquè creiem que sí que és important. El motiu és un test de fer l'alcaldia no és un. Nosaltres la tenim preparat amb ella per a parlar amb vostès. Molt bé. Una intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt, 8, moció Grup Municipal Compromís sobre violència de gènere. Ismeta? Bona nit. Esta moció és presentada per el grup Compromís, però està treballada per Dones en Compromís. I la moció diu així. El 25 de novembre va ser declarat Dia Internacional contra la Violència de Gènere durant el primer encontre feminista de Llatinoamericà i del Carib, celebrat a Bogotà, Colòmbia, l'any 1981. En aquesta trobada, les dones van denunciar la violència de gènere en l'àmbit domèstic i en l'àmbit dels governs, incloent-hi la tortura i els abusos que patien moltes presoneres polítiques. Han passat molts anys i la violència de gènere, en lloc de desaparèixer, s'ha situat al centre de les notícies, les xarxes socials i fins i tot de les festes majors dels nostres pobles i ciutats. Aquestes violències contra les dones, tradicionalment invisibilitzades, han sigut exposades públicament per les serves supervivents, per denunciar un sistema patriarcal que ens oprimeix, ens silencia i ens mata. S'ha posat en evidència que el problema no són els espais públics, els locals d'oci o les festes populars, perquè aquestes violències masclistes també les patim als nostres llocs de feina i a casa. Una agressió sexual a una dona no és un fet puntual, sinó una expressió més de l'estructura patriarcal, una agressió contra totes nosaltres, contra totes les dones. Aquesta violència funciona de forma alliçonadora, ens socialitza en la por i ens llença un missatge ben clar, sobretot dirigit a les dones més joves. Volen controlar i sotmetre la vida de les dones. Les dones hem posat nom a unes violències sexuals fins ara naturalitzades i minimitzades. Hem perdut la por a assenyalar i denunciar els agressors. Encara avui es fa imprescindible seguir treballant conjuntament i coordinadament amb la implicació de totes les administracions i agents socials per l'erradicació de totes les violències masclistes i la reparació de totes les supervivents. Són molts els instruments que l'administració està utilitzant contra aquesta xacra social. Lleis orgàniques, reials decrets, lleis, decrets, pactes, però continuen els assassinats de dones. En què estem fallant? O és que falten més recursos o que s'impliquen més les administracions que gestionen cara a cara amb els seus veïns i veïnes? Les nostres administracions locals estan també implicades en aquesta lluita contra la violència de gènere i masclista i han signat els pactes estatals i autonòmics. A més, algunes formen part de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere, projecte més important que busca incentivar el treball dels municipis en la lluita d'erradicar la violència de gènere i ajudar-los a reconèixer aquest esforç a través d'un ens supramunicipal. La Mancomunitat de la Safor, com a ens aglutinador de necessitats i recursos de la nostra comarca, seria també un excel·lent recurs per a coordinar i donar resposta a la greu problemàtica que es presenta quan una dona, sobretot als municipis més menuts, és agredida i no pot comptar amb els mínims recursos, tant en aquests moments com en la posterior atenció psicològica, que li permeta superar la difícil situació emocional en la que es troba. Per tot això es presenta la següent proposta d'acord. El ple de l'Ajuntament del Real de Gandia acorda 1. Que l'Ajuntament formi el seu personal en el protocol d'intervenció en els casos de violència de gènere. 2. Que es porten a cap les accions que el municipi té incloses al Pla d'Igualtat que té vigent, perquè de manera transversal la igualtat i la prevenció de la violència de gènere estiga present en tots els àmbits de convivència del municipi. 3. Demanar a la Mancomunitat de la Safor establisca un espai amb els suficients recursos humans i econòmics per posar a l'abast de tots els municipis una atenció psicològica adequada que ajudi les dones que han patit violència de gènere o qualsevol tipus d'agressió i recuperar el seu equilibri emocional i la seva pròpia autoestima. Així mateix, oferir una orientació i acompanyament, si escau, en la reinserció al camp laboral. 4. Demanar a la Mancomunitat de la Safor que posa a disposició dels municipis mancomunats una partida econòmica perquè les dones que han d'anar al centre d'atenció a les dones 24 hores de dia i no tenen recursos puguen fer front a les despeses de desplaçament.
5. Enviar còpia d'aquest acord a la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Com bé diu la moció, l'objectiu és intentar aglutinar tots els recursos que puguen haver disponibles per evitar, d'una part, la violència de gènere i, per l'altra, important, l'ajuda a totes les víctimes, que són les dones, en quant al tema econòmic i al tema psicològic i social. I considerem que aquesta mesura el que fa és que des dels pobles, sobretot els més xicotets, com he dit, no disposem de recursos suficients per a poder ajudar d'una manera eficient, al 100%. Aleshores, ja que la Mancomunitat és l'espai idoni com a entitat local per a aglutinar a tots els diferents pobles, que siga des de la Mancomunitat on es puguen portar totes aquestes accions. Per supost que el Popular està a favor de tot el que es programa de l'espasa. Sobretot som un grup de dones, entonces més encara ens recolzem més. Però també volem demanar que tant del grup socialista com del grup Compromís una condena a les paraules que el regidor de Gent de Ador va publicar a les xarxes socials insultant a Cayetana Álvarez de Toledo, dirigent del Partit Popular, fent uns comentaris masclistes i ofensius per a qualsevol cosa. I és més, exigir que al senyor alcalde, com a ajuntament, amb relacions a l'Ajuntament d'Ador, on aquest individu és regidor, li demane la reprovació d'aquest individu, perquè no li puc dir home, és un individu. En aquest cas, la insultada és una dona del Partit Popular, però faríem igual si fos un altre d'un altre grup polític. No podem quedar-nos a soles en aprovar mocions i fer demagògia, n'hi ha que passar a l'acció i demanar que aquest individu tingui un castig. S'ha presentat avui en l'Ajuntament d'Ador una carta del Grup Popular d'Ador a la señora alcaldesa del Ayuntamiento de Ador, explicando que los comentarios vertidos en la red social Facebook por el señor Ángel Mascarell, concejal de Cultura y Fiestas y Juventud, con fecha del 13 de diciembre del 2019, contra una persona del Partido Popular, son una obscena y soez muestra de su nula capacidad para el ejercicio de ninguna función pública. Desde el Partido Popular condenamos sus comentarios que atentan contra la dignidad y el honor de Cayetana Álvarez de Toledo y muestran el machismo y odio contra las mujeres de la hoy concejal Mascarell. Creemos que el ejercicio de la política, una actividad noble de servicio a los demás, es incompatible con esas reprobables conductas. En política se está para representar y dar ejemplo, exactamente lo contrario que ha exhibido el alumno concejal Mascarell. Su conducta debe ser condenada de forma firme y sin paliativos por la Corporación Municipal y por su alcaldesa Manuela Faust Mascarell, que todavía no se ha pronunciado sobre este censurable comentario proferido a uno de los miembros del equipo de gobierno del Ayuntamiento de Ador. Y ahí soliciten la reprobación de Ángel Mascarell en el pleno del Ayuntamiento de Ador para que posteriormente presente su dimisión. Realizar una declaración institucional condenando dichos comentarios y remitir unas disculpas públicas firmadas por todos los miembros de la Corporación Municipal. Pense que una persona que representa a un poble no pot fer aquests comentaris, ni esa persona ni ningú. Jo puc pensar el que vulgui, però pense que no es pot fer. Pense que és un tipus de violència a contra la dona. Des del PSOE del Real també estem a favor de la moció, per tant també anem a aprovar-la. Respecte a les paraules, no n'hi ha pau més que dir, són paraules totalment condenades i totalment recolzades i no estem a favor, ho haig de dir, que ho haig de dir, si era d'Ador, si era de Gandia. Per tant, per això suposa que l'Ajuntament d'Ador, en la seva alcaldessa i el seu equip de govern de l'Ajuntament són els que tenen que reprovar a dit conseller. Per l'altre, ja ho hem dit públicament i privadament, per tant no és una cosa que haurà passat així, haguem actuat d'una manera contundent sobre aquestes paraules i el partit que sigui. No, jo diria més que res perquè com nosaltres tenim una espècie de relació per la piscina, no estaria de més que oferim algun tipus de... No sé, vostès com a grup popular poden presentar la grup popular? No s'han presentat, com a grup popular. Però com a grup popular del Real... Pensem que estem d'acord amb el que ha presentat el company d'Ador, però volíem que quedara reflejat que l'Ajuntament del Real reprova aquest tipus de comentaris. Sí, ara i sempre. Passem a votació. Una intervenció més? No? Passem a votació de la moció de compromís. Vots a favor? S'aprova unanimitat. 9è punt. Aprovació ordenança municipal reguladora de la prestació patrimonial de caràcter públic no tributari per subministrament d'aigua potable i clareguerar.
confirmar-ho en la gestió, es veu que s'ha tallat alguna columna en el que és l'article 5 de l'ordenança, que és on regula les tarifes, apareixen les domèstiques, les industrials i les de l'urbanització. Quan tu esta matí m'has cridat, entonces el tret per 4 i entonces com a una cosa, si falta algo. L'increment és del 2,7 per a totes les tarifes des que van aprovar l'última actualització que va ser l'any 2017. Això és conseqüència de quan el plenari va aprovar la petició de que va ser l'augment de les tarifes de l'aigua potable i del clavegueram, i a part que ells demanen i nosaltres l'aprovem i la comissió de preus també autoritza aquests preus, cada ajuntament té que tindre una ordenança que reguli els preus de l'aigua potable. Abans això era una tassa amb l'ordenança fiscal perquè se suposava que era una contraprestació tributària o fiscal, però en la nova llei de contractes del 2018 considera que aquest tipus de prestació és una prestació patrimonial i no té caràcter tributari. Per això canviem l'ordenança que teníem una ordenança fiscal que regulava la tassa de l'aigua potable i clavegueram, i ara li se diu així, una ordenança municipal reguladora de la prestació patrimonial de caràcter públic no tributari per subministrament d'aigua potable i clavegueram, però que simplement regula el mateix que l'anterior. Els preus que a partir de quan entre en vigor es pagarà en el poble per el subministre d'aigua i de clavegueram i la prestació del clavegueram. La proposta de l'alcaldia diu: en virtut de la provisió de l'alcaldiat al dia del 26 de novembre de 2019 es va incoar l'expedient per la imposició i ordenació de l'ordenança municipal reguladora de la prestació patrimonial de caràcter públic no tributari per subministrament d'aigua potable i clavegueram. Vist l'informe emès pel secretari d'aquesta corporació de data 26 de novembre de 2019 en relació amb el procediment i la legislació aplicable. Vist el resultat de la consulta pública efectuada a través del portal web d'aquest Ajuntament. Vist que en data 26 de novembre de 2019 es va lliurar el projecte d'ordenança municipal reguladora de la prestació patrimonial de caràcter públic no tributari per subministrament d'aigua potable i clavegueram pels serveis tècnics municipals. Per aquesta alcaldia es proposa al plenari l'adopció del següent acord. Primer, aprovar provisionalment la imposició i ordenació de la prestació patrimonial de caràcter públic no tributari per subministrament d'aigua potable i clavegueram i l'ordenança municipal reguladora d'aquesta, en la redacció que a continuació s'arretiega. Article 1. Fonament i naturalesa. En ús de les facultats concedides pels articles 133 i 142 de la Constitució, aquest Ajuntament estableix la prestació patrimonial de caràcter públic no tributari per subministrament d'aigua i clavegueram, que es retirà per la present ordenança reguladora. Tot això en aplicació del que s'estableix sobre aquest tema pel nou apartat 6 de l'article 20 del text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat per Real Decret Legislatiu 2/2004 del 5 de març, en la redacció aprovada per a dir nou apartat 6 per la disposició final dotzena de la llei 9/2010 de 8 de novembre de contractes del sector públic, l'entrada en vigor de la qual s'ha produït el 9 de març de l'any 2018. L'anterior en concordança amb el que s'estableix per la disposició addicional 43a de l'estada llei de contractes del sector públic i per la disposició addicional primera de la llei 51/2003 de data de desembre general tributària, en la redacció aprovada per la mateixa per la disposició final onzena de la ja citada llei 9/2010 de contractes del sector públic. Article 2. Pressupost de fet de la prestació patrimonial. Constitueix el pressupost de fet d'aquesta prestació patrimonial a l'activitat municipal tècnica administrativa tendent a verificar si es donen les condicions necessàries per autoritzar les comeses a la xarxa de subministrament d'aigua i atorgar la concessió de la connexió de les instal·lacions particulars de vagació d'aigües residuals a les xarxes públiques de clavegueram. B. La prestació del servei de subministrament domiciliari d'aigua. I C. La prestació de serveis d'evacuació d'excretes, aigües pluvials, negres i residuals a través de la xarxa de clavegueram municipal i el seu tractament per a depurar-les. Article 3. Obligats al pagament. Són obligats al pagament les persones físiques i jurídiques i les entitats a què es refereix l'article 35.4 de la llei 58/2003 general tributària, que siguin els ocupants o usuaris de les finques del terme municipal beneficiaris d'aquest servei qualsevol que siga el seu títol, propietaris, usufructuaris o arrendataris, fins i tot en precari. 2. En tot cas, tindrà igualment la condició d'obligat al pagament en substitució de l'obligat principal
el propietari de l'immoble i podrà repercutir, si escau, les quotes satisfetes sobre els usuaris d'aquells beneficiaris del servei. Article 4. Responsables. Respondran solidàriament de les obligacions de l'obligat al pagament les persones físiques i jurídiques a què es refereixen els articles 42 de la Llei 58/2003 de data de desembre general tributària. Seran responsables subsidiaris les persones físiques i jurídiques a què es refereix l'article 43 de la Llei 58/2003 de data de desembre general tributària. Article 5è. Quota. La quota corresponent consistirà en la següent tarifa. Per no llegir-ho perquè són molts números i al final no s'enteneu bé. Són les diferents quotes que es paguen per el subministrament d'aigua potable dividides conforme estaven fins ara en tarifes domèstiques, tarifes industrials i les tarifes de l'urbanització Monterrey i Monterrey són un poc més cares que les del poble. Això ja vos dic que s'ha augmentat un 2,7 sobre el que n'hi havia aprovat en l'any 2017. Article 6è. Exencions i bonificacions. No es considera exenció ni cap bonificació en la liquidació de la present prestació patrimonial. Article 7è. Periodicitat de la facturació i meritació de l'obligació de pagament. Esdevenga la prestació patrimonial i naix l'obligació de pagament quan s'inicia l'activitat municipal que constitueix el fet imposable, entenent-se iniciada la mateixa, des que tinga lloc l'efectiva escomesa de la xarxa de subministrament d'aigua i clavegueram. Article 8è. Declaració i ingrés. Els obligats al pagament formularan les declaracions d'alta i baixa en el cens de la prestació patrimonial en el termini de 30 dies des de la variació de la titularitat de la finca. Aquestes declaracions faran efecte a partir del dia primer del trimestre natural següent de la declaració. La inclusió inicial en el cens es farà d'ofici una vegada concedida la llicència d'escomesa a la xarxa. 2. En el supòsit de llicència d'escomesa, el contribuent formularà l'oportuna sol·licitud i una vegada concedida es practicarà la liquidació que procedisca, que serà notificada per a ingrés directe en la forma i terminis establerts. 3. És competència del concessionari del servei municipal d'aigua i clavegueram la recaptació, gestió i administració de les prestacions objecte d'aquesta ordenança. Article 9è. Inspecció i recaptació. La inspecció i recaptació es realitzarà d'acord amb el que es preveu en la Llei General Tributària i en les altres lleis de l'Estat reguladores de la mateixa, així com les disposicions dictades per al seu desenvolupament. Article 10è. Infraccions i sancions. En tot el relatiu a la qualificació d'infraccions, així com les sancions que les mateixes corresponguen, en cada cas, s'estarà el que es disposa en la Llei 58/2003 de data de desembre general tributària. Article 11. Via de constrenyiment. Els deutes impagats s'exigiran mitjançant el procediment administratiu de constrenyiment. Disposició addicional primera. Atès que el règim jurídic substantiu bàsic aplicable a la figura de les prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari actualment establert a caràcter general en la disposició addicional primera de la Llei 58/2003 de data de desembre general tributària i a caràcter específic per a les entitats locals en el nou apartat 6 de l'article 20 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals no ha sigut encara desenvolupat normativament per el legislador estatal mentre no sigui duta a terme aquesta regulació normativa de desenvolupament i el no disposat expressament per la present ordenança reguladora seran d'aplicació supletòria de prestació patrimonial de caràcter públic regulada en aquesta les determinacions sobre implantació, gestió, inspecció, recaptació i revisió en via administrativa establides per a les taxes per els esmentats textos legals. I disposició final, la present ordenança reguladora, una vegada aprovada per l'Ajuntament ple, entrarà en vigor l'endemà de la seva publicació en el butlletí oficial de la província, romanent en vigor fins que expressament s'aparti de la seva modificació o derogació. Segon, donar a l'expedient la tramitació i la publicitat preceptiva, mitjançant l'exposició d'aquest en el tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament i en el butlletí oficial de la província per termini de 30 dies hàbils, dins dels quals els interessats podran examinar i plantejar les reclamacions que estimen oportunes. Així mateix, estarà a disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Tercer, considerar en el cas que no es presenten les reclamacions a l'expedient en el termini anteriorment indicat que l'acord és definitiu sobre la base de l'article 17.3 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat per el decret legislatiu 2/2004 de 5 de març. ¿Alguna intervenció?
Bueno, esta modificació va lligar a la pluja de classes d'aigua potable i preveurà aquest episodi del mensaje base que van aprovar vostès en el plenari d'octubre. I nosaltres ja ens vam oposar a aquesta puja, lògicament vam oposar-nos a aquesta modificació. Sí, en el mateix sentit, també nosaltres, per part de Compromís, llancem la mateixa idea, que tal com ens vam oposar en l'anterior plenari a la pujada de les tarifes, ara estàvem intentament contra l'ordenació. Nosaltres en el mateix sentit, conforme vam votar a favor, també votarem a favor. Per tant, passem a votació. Vots a favor? En contra? S'aprova? Següent punt, 10. Aprovació esborrany conveni OS urbans municipals. Bé, la proposta de l'alcaldia diu: vista la proposta de l'alcaldia relativa a l'aprovació del conveni per la cessió temporal a l'Ajuntament del Real de Gandia de les parcel·les número 4 del polígon 3 del Real de Gandia, propietat de Albertina Agulló Nadal, Pilar Rosa Agulló, María Rosario Rosa Agulló, Rosario Pérez Agulló i Amadeo Pérez Agulló, per a ser utilitzat com horts urbans municipals. El tenor li s'explicarà el següent. El conveni diu: reunits d'una part el senyor alcalde Gustavo Mascareta Razona, en nom i representació de la Corporació Municipal, facultat que ostenta de conformitat amb el que es disposa en l'article 21 de la Llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, i estan degudament facultat per aquest acte per acord del ple de l'Ajuntament de data 16 de desembre, assistit per la secretària interventora de l'Ajuntament, Ana Grau Serra, que dona fe de l'acte. L'altre, tots els propietaris de la parcel·la: doña Albertina Agulló Nadal, doña Pilar Rosa Agulló, doña María Rosario Rosa Agulló, doña Rosario Pérez Agulló i, per últim, don Amadeo Pérez Agulló. Es posen, primer, que l'Ajuntament del Real de Gandia, en ús de les previsions de l'article 25.1 de la Llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local, podrà promoure tota classe d'activitats que contribueixen a satisfer les necessitats i aspiracions de la comunitat veïnal. 2. Que una d'aquestes activitats serà el desenvolupament del projecte d'horts urbans, per al que és necessari un terreny sobre el qual es farà la cessió de xicotetes parcel·les cultivables. 3. Que l'Ajuntament del Real de Gandia no disposa actualment del terreny adequat per a dur a terme aquest projecte. 4. Que els propietaris de les parcel·les número 4 del polígon 3 del Real de Gandia, parts d'aquest conveni, accepten la cessió temporal de l'esmentada parcel·la per a contribuir a la realització de l'activitat. És per aquestes premisses que els compareixents acorden el present conveni, que es regirà per les següents clàusules. Primera, cessió d'ús de la parcel·la Albertina Agulló Nadal, Pilar Rosa Agulló, Rosario Rosa Agulló, Rosario Pérez Agulló i Amadeo Pérez Agulló en qualitat de propietaris dels immobles en referència catastral. Parcel·les número 4 del polígon 3 del Real de Gandia cedeixen temporalment l'ús dels terrenys de la seva propietat a l'Ajuntament del Real de Gandia per al fi exclusiu i excloent de ser dedicats al projecte d'horts urbans municipals. La sessió començarà a dia de la signatura del present conveni i finalitzarà en el moment en què els propietaris realitzen requeriment a l'Ajuntament per concórrer en alguna de les causes esmentades en la clàusula 4 d'aquest document. Segona, contraprestació de la sessió. La cessió de la parcel·la comportarà una renda anual a l'Ajuntament per import de l'IBI rústica de la parcel·la. Tercera, costos de l'actuació. Els costos que puga comportar l'actuació i l'adequació de la parcel·la a la finalitat acordada seran sufragats per l'Ajuntament del Real de Gandia. Dita actuació i adequació de la parcel·la comportarà necessàriament les següents actuacions: neteja i adequació de la parcel·la perquè es pugui realitzar l'activitat a la qual es destina d'horts urbans municipals, tanca de la parcel·la i col·locació de les corresponents portes per a l'accés a la mateixa, instal·lació del sistema general de goteig previst per a aquesta parcel·la. En cas d'iniciar-se l'activitat sense que s'hagi produït aquesta instal·lació, l'Ajuntament haurà de procedir a l'adequació i reparació per al seu ús de la canal existent en aquesta parcel·la, procedint a la instal·lació del de goteig en el moment en què aquesta es produïsca a nivell general. Resta d'instal·lacions necessàries perquè es complís
l'objectiu d'aquesta cessió de parcel·la per a horts urbans, accessos a la parcel·la, accessos als diferents horts que es creen, etc. Així com tot el que s'inclou en el conveni entre l'Ajuntament i les persones que cedeixen aquests horts. Quarta, termini de la cessió. El termini de durada del present conveni urbanístic serà de 10 anys, a partir de la signatura del mateix, sense perjudici que el mateix pugui prorrogar-se de manera implícita, si cap de les parts mostra cap inconvenient, per terminis d'igual duració en base a les següents condicions. La durada inicial estipulada de 10 anys es podrà modificar per en dues parts comunicant d'una part a l'altra la seva intenció de dissoldre aquest conveni amb un preavís de 4 mesos. En cas que fos la propietària que decideix dissoldre el conveni per qualsevol motiu, dins dels primers 5 anys haurà d'abonar a l'Ajuntament el 20% del total de la inversió realitzada pel mateix per cada un dels anys que falten per complir-se aquests 5 anys. Per això l'Ajuntament ha de comunicar a la propietat l'import total de la inversió realitzada en el moment d'iniciar aquest conveni. En el moment que es doni per finalitzat aquest conveni, les obres i millores realitzades a la parcel·la quedaran en benefici de la propietat. Cinquena, fi de la cessió. L'Ajuntament del Real de Gandia haurà de tornar el terreny al acte de cessió als seus propietaris en els següents casos. En cas de destinar el solar per part municipal a una finalitat distinta a l'acordada en el present conveni urbanístic, en el moment en què els propietaris comuniquen a partir dels 5 primers anys, mitjançant un requeriment d'aquest Ajuntament i amb una antelació de 4 mesos, la necessitat de finalitzar la cessió per procedir a la venda de la parcel·la. El terreny serà tornat lliure i net, sent a compte i a càrrec de l'Ajuntament els costos que pogueren ocasionar-se. Sisena, per dirimir les seves controvèrsies en aplicació del present conveni, les parts queden sotmeses als jutjats del contenciós administratiu. Clàusula final. La corporació municipal i en representació d'aquesta l'alcalde president i els propietaris de la parcel·la abans esmentats declaren que s'obliguen al compliment exacte del conveni. I després de llegir i aprovat aquest document que es formalitza per ser duplicat i a un efecte es subscriuen en un d'acte les 7 parts i la secretaria interventora de l'Ajuntament, entregant un exemplar a cadascun dels propietaris i quedant l'altre en les dependències municipals. Considerant el que s'ha posat anteriorment, aquesta alcaldia es proposa al plenari l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni prescrit anteriorment per la cessió temporal a l'Ajuntament del Real de Gandia de l'immoble parcel·la 3, polígon 4, paratge Migfil del Real de Gandia, propietat Albertina Agulló Naval, Pilar Rosa Agulló, María Rosario Rosa Agulló, Rosario Pérez Agulló i Amadeo Pérez Agulló per a ser utilitzat com a horts urbans municipals. I segon, facultar a l'alcalde president de l'Ajuntament per la signatura del conveni. Aquest és el primer pas per a portar endavant un projecte que ja ve de la legislatura passada i és la creació d'horts urbans. La que gent del poble, inclús associacions, puguen tindre una parcel·la menuda i puguen allí plantar hortalissa i algunes altres productes de l'horta per al seu consum personal. En principi el projecte comença en el conveni de cessió temporal a l'Ajuntament de Gandia de la parcel·la i continuarà amb l'aprovació del reglament d'utilització de les parcel·les i de l'ordenança reguladora del preu. Si teniu algun dubte o voleu preguntar alguna cosa. Sí, nosaltres el que ens agradó la idea és el programa electoral. Tenim diversos dubtes, simplement perquè aquest bancal s'ha creat algun tipus de bolsa o algo com oferint del bancal i tot. Sols s'ha presentat aquest bancal. El bancal ens pareix molt bé, la localització i tot perfecte. Ens agrada molt, però trobàvem una coseta que com són esborranys, si us pareix bé. Nosaltres el que no trobem bé de tot és en el termini de la sessió, quan comenta que si els propietaris en els primers 5 anys sí que tenen una bonificació que tenen que pagar en cas de tot, però si per exemple ells ho decidissin que en el 6è any ja no volen continuar, no hi ha ningú tipus de... ells no tenen que pagar absolutament res. Doncs la nostra proposta sí que era una espècie d'anar, per exemple, si en el primer any deixaren de voler la sessió, tingueren que pagar el 100% de l'invertit. El segon any anar bastant un 10% tal com avançaven els 10 anys, perquè pensem que
jo vaig a pensar que les persones volen seguir-ho i volen tot, però si no, en el quint any jo ja puc dir que jo no vull seguir-ho i ho tinc tot. Considero la nostra proposta seria aquesta, que anàvem baixant un 10% del cost també per a fidelitzar una miqueta el tindre la parcel·la. I Marta, té una proposta? Vaig a per davant que estic completament d'acord en el programa, lògicament el portàvem des de la regidoria també en la passada legislatura. Sí que he trobat unes coses en el conveni que sí que m'agradaria, per una part, que s'aclariren i per l'altra, no sé si s'haurien de llevar. Per una banda, comencem pel que ha comentat Marta, nosaltres estem d'acord també en el tema dels 10 anys i el que és l'amortització, però de diferent manera. És a dir, si la durada inicial estipulada és de 10 anys, el que no es pot pretendre és que en 5 anys s'estiga ja amortitzant tota l'obra. Tenint en compte que no sols és el tema de la tanca i de més acondicionament, sinó que estem parlant... Una puntualització, perquè com esteu els dos en el mateix tema, l'obra no s'ha d'amortitzar en la penalització que té el propietari per cessar en la prestació abans de 5 anys. L'obra s'ha d'amortitzar en l'aportació que faran els propietaris usuaris dels terrenys. Vull dir, quan allí es reparcel·la, hi haurà 20 parcel·les i els propietaris, per utilitzar les parcel·les, tenen que pagar un preu, que es regularà en l'ordenança. El propietari de la parcel·la no és el que amortitza el cost de la inversió, esteu confundint aquest tema. Perquè, ell el que passa és que han considerat que si ell en els primers 5 anys no continua en la concessió, té que pagar una penalització, perquè a l'Ajuntament no li dona temps a recuperar la inversió per part dels propietaris, dels usuaris. Hem calculat que a 5 anys ja haurà recuperat l'Ajuntament el preu de la inversió i per això, a partir d'ahir, el propietari queda lliure de poder tancar la concessió. M'enteneu? Queda clar, no? És que el preu de la inversió no l'amortitza el propietari del bancal. L'amortitza l'usuari dels bancals, que seran la gent del poble que cultive allí i pagui un preu. Compreneu o no? Sí, i aleshores ja s'ha establit quina va ser la inversió per a saber que en 5 anys s'està recuperant. Perquè d'alguna forma estem jugant en dos termes. Per una banda diguem que la durada inicial són de 10 anys i després en realitat podria posar el conveni de 5 anys perquè a aquestes persones, a aquests titulars no li perjudica a partir de 5 anys absolutament en res. Ja t'he dit que la inversió estarà recuperada a 5 anys per part dels usuaris dels bancals. És que en principi entenc que els usuaris pagarien el manteniment, els costos de manteniment de les parcel·les i una part, un poc de repercussió. Però estàs parlant de que a banda d'inicialment el que s'hagi de fer, els carrers, la tanca, arreglar el que és la sèquia, tots són aquestes inversions, mentre que a banda ara se suposa que hem de sufragar el sistema general de degoteig, que no és el propi que tu, la instal·lació de degoteig interior de la parcel·la, sinó l'actuació que s'està fent des de... Tu recordes que estaven en l'anterior legislatura i hi havia un projecte que incloïa una bassa i ja Sí, però que dic que estem incloent més coses i estem suposant que en 5 anys anem a recuperar-ho. És que tu ara, quan tinguis el preu de la inversió, vas a repercutir en els usuaris. I no estem suposant, ho sabem. Ja, però tu no... Vale, però entonces igual t'està dient que igual els usuaris pagaran a l'any 100 euros. Tu saps el que costa la inversió? No ho sabem, perquè no sabem el que costa la inversió. Però si no saps el que costarà la inversió, com saps que realment vas a recuperar-la en 5 anys? És que ho adaptarem. Però és que igual el que produeix és que realment no s'implica ningú. No ho sabem. Fins que no tinguem els preus, hem augmentat la quantitat de parcel·les de 20. És que per als propietaris aleshores del bancal, jo vull que es faci, però que per al propietari del bancal estàs dient-li que en 2 anys diga que vull que el banc a l'altra volta i l'estàs... Si en 2 anys vol el banc a l'altra volta té que pagar el 60% de ja, però és que igual li interessa, i molt. La instal·lació de degoteig general no van a ser 100 euros.
no sé si estaven estipulats sobre 600 o 700 euros per fabricar. Si li interessa o no, això encara té que vindre. No sé. Com saps tu que li interessa? Home, doncs si costa 6 o 700 euros per fabricar la instal·lació de gotes general, mentre que és la tanca i de més, és que perfectament te'n vas a 6.000 euros d'inversió o més. Si hi ha una inversió de 10.000 euros en total, de 10.000. I quan ell en 5 anys, 2.000. Aquesta la prestació a 2 anys té que pagar 6.000 euros o 20.000 euros, mira, no li interessa. En els pressupostos té pressupostat 10.000 euros. Per això t'ho dic. Bueno, però aquest pressupost de 10.000 euros ve de fa 4 anys. Ara estem 4 pressupostos. Jo espero, jo continuo pensant que en 5 anys crec que no es hauria repercutir, o sigui, amortitzar la instal·lació de cara al propietari de la instal·lació. És que jo crec que i si realment s'adopten 5 anys, serà que vols una durada estipulada de 10 anys. Si en el 6è any li has de, d'una forma gratuïta, el dir ja no vull continuar seguint el bancat, posem-la de 5 anys. Això, lo de la estipulació del termini... I d'alguna forma sí que m'agradaria que es penalitzara més, perquè és que si no desincentives a la persona o a l'associació que vulgui estar treballant la terra. És que en un any ve l'home i diu me'n vull anar, doncs encara no t'has començat a saber com es porta un hortet, ja m'ho han llevat. I ha fet una inversió important. Lo normal és que la inversió o la instal·lació duri 10 anys. És lo normal. Jo no crec que aquests propietaris, perquè no crec que sigui així, a 6 anys diguin, torna una instal·lació... Doncs posa una clàusula que fins a 5 anys no podràs tornar-li el bancat. És que la clàusula diu que en 10 anys és la duració del conveni. Ja, però vol dir que els primers 5 anys tindran que ser tornar la inversió al 100%. O tornar la inversió d'una altra forma. L'única possibilitat potser és de fer que en els 10 anys siga un 10% de l'any. És la nova proposta. Ja, però és que hi ha una cosa que ja s'ha parlat, que segurament potser tu saps, Marta, que hem estat 2 anys i no trobàvem banca ni trobàvem res. Per tant, això és una cosa que així s'ha treballat moltíssim i este conveni, en aquest cas Vicent que l'ha portat, s'ha treballat no en una part, perquè la part del propietari són 5 parts. No sé si el que anem a assignar, no estem parlant d'una persona, estem parlant d'una persona que és portaveu de 4 persones més. Per tant, ens hem de ficar d'acord moltes persones i potser és ben probable que potser això que esteu parlant vosaltres no ho accepten, no estava. Per això s'ha signat aquest conveni. Entonces anem en contra de l'interès general. No, anem en compte que potser si busquem el que estem dient, potser no tenim horts urbans. Perquè no ha sigut fàcil, tu saps, Marta, que has estat 2 anys i no saps massa bé com ha funcionat. I ara se m'ha apretat aquesta possibilitat. Per tant, ha sigut aquesta possibilitat que la tenim així, que la treballa Vicent, i és molt peculiar pel que estem dient, perquè el propietari són 5. Si fos el propietari i l'Ajuntament, ens fiquem d'acord, però és que són 5 i 1 o 6. I ens ha costat, portem setmanes, per no dir mesos, combinant, parlant, i al final este és, perquè crec que per part del govern municipal i per part de l'Ajuntament, ens convé que això isca aprovat, perquè el poble necessita i perquè n'hi ha gent interessada. El que digueu vosaltres, possiblement, però és que no n'hi ha opció per les circumstàncies que es donen, perquè són 5 propietaris, no s'ha pogut. Aquesta és la proposta, no és una proposta que portem nosaltres, sinó que ja està pactada i aparaulada en els propietaris. Per tant, ells estan a favor d'esta proposta. Entonces, si s'avaniem, segurament, potser es tornen a veure. I nosaltres el que ens interessa és que no s'aprove i que si podem començar després de Nadal, començar i fer-ho. I si després de 4 o 5 anys, ja veurem què n'hi ha, però volem que isca perquè n'hi ha una demanda i fa uns anys no hi va ser demanda de gent que volia i ara està. I si fem que això s'allargui, potser aquest interès que pugui tenir la ciutadania és per això l'interès de poder setmanes parlant i han vingut, i m'ho han sentat i han canviat, i després de tindre el conveni en el borrador a passar pel servei jurídic, per donar la forma que toca. I pensem que per tant, la proposta, estem en una part, però la que portem a votació és aquesta. No, nosaltres anem a votar a favor perquè pensem que és una obra necessària, però sí que no estem d'acord en la forma de la sessió, que considerem que seria una altra cosa. Desde luego, lo dels sols ens pareix una idea fantàstica, quan antes es queda millor, però no estem d'acord en la sessió, considerem que no...
Indistintament, faig dues puntualitzacions més que no havia acabat, que simplement és per a que consten en el conveni, independent de la votació. En la clàusula tercera, els costos de l'actuació, diu que l'Ajuntament es faria càrrec, en l'últim punt, de la resta d'instal·lacions necessàries perquè es compleixi l'objectiu d'aquesta cessió de parcel·la per a horts urbans, així com tot el que s'inclogui en el conveni entre l'Ajuntament i les persones que deixen d'aquests horts. Se suposa que tot el que s'ha d'incloure en el conveni ja està inclòs, no? No va incloure res més, o sigui que aquestes línies es podrien estalviar. En aquest conveni ja no va incloure res més del que s'està estipulat així. I després, en la clàusula quarta, en el termini de la sessió, no sé per què es mire, en la quarta, en el termini de la sessió, en el segon punt diu, en cas de que fora la propietat la que se deixi dissoldre el conveni per qualsevol motiu, i sin embargo, estem deixant la cinquena, en el fi de la sessió, en la pàgina de darrere diu que la sessió, en el moment que els propietaris comuniquen a partir dels primers 5 anys mitjançant un requeriment d'aquest Ajuntament i amb una antelació de 4 mesos la necessitat de finalitzar la sessió per procedir a la venda de la parcel·la. Vull dir que, per una banda, li deixes lliure que es lleve, simplement, o sigui, si per una banda li deixes lliure dissoldre el conveni per qualsevol motiu i després obligues en que pots dissoldre el conveni de la sessió per procedir a la venda de la parcel·la. Sí, però almenys esta clàusula el que indica és que el propietari té que dir a l'Ajuntament en un plaç de 4 mesos de que té la intenció de vendre la parcel·la o que deixi de comprar la parcel·la. No, com que però si en el lloc de davant no li lligues que la necessitat d'indicar per què vols rescindir la sessió no té sentit en un lloc que siga per qualsevol motiu i per l'altre que estigues lligant-ho a la venda. És incompatible. Ha dit Gustavo també el conveni este... No, però que simplement dic que llisques, que lleves la necessitat de finalitzar la sessió i ja està, i punt i a part. Perquè si... En el cas este també Anna va ser la que va dir que hi havia coses que estaven dites en diferents apartats, que era el mateix, es repetia, però els propietaris volien que es diguera que volien. I al final, com diuen el mateix i queda clar quina és la intenció, doncs vam acceptar el conveni i ja està. Que una cosa no desdiu a l'altra, simplement que potser es repeteix el mateix en diversos punts. Una intervenció més? Passem a votació del conveni. Vots a favor? Vots en contra? Abstenció? S'aprova. Punt 11. Aprovació, liquidació, obra, reforma integral CAES Nostra Senyora de l'Empar, inclosa en Pla Edificant 2019. La proposta de l'alcaldia diu: a la vista de segons antecedents, un informe municipal de data 10 de desembre de 2019, informe proposta de la Secretaria del 10 de desembre de 2019 i un informe de fiscalització del 10 de desembre de 2019. D'acord amb l'informe municipal, s'han realitzat les següents actuacions no contemplades en el projecte inicial. 1. Instal·lació de fontaneria i derivacions individuals de sanejament en cuina, instal·lació de gas en cuina totalment instal·lada. 2. Substitució de borns antics en la zona residencial que afecten a tot el CAES i substitució de cablejat en la planta baixa i primera. 3. Conductes de ventilació de la campana i protecció de xapa metàl·lica, reubicació de dita ventilació per millorar el rendiment de la campana extractora. 4. Col·locació i subministrament de canonada d'aigua potable en previsió de l'escomesa final d'aigua potable de l'edifici. 5. Col·locació i subministrament de trapes de claveguerar amb arquetes de PVC i arquetes de formigó. 6. Substitució d'inodor norma per inodor infantil 2 unitats. 7. Treballs de reparació de sostre d'escaiola en diverses estades del CAES i fa el sostre d'escaiola en la cuina per a recobrir conductes d'extracció no previstos en projecte. 8. Neteja final de l'edifici. 9. Col·locació i subministrament de sanefes en recercar de finestres, segons existents. 10. Ajudar a la col·locació de primats, tall de sòcol,
eliminació d'instal·lacions sobre porta, col·locació de rematades sobre portes, de pedra roja i mamperlant. 11. Eliminació de ficus gegants existents en el pati. 12. Solera de formigó armat per rampes. 13. Eliminació de ferros al gimnàs. Totes les quals han sigut degudament motivades i justificades per la direcció tècnica de l'obra en l'informe que obre l'expedient. Examinada la documentació que l'acompanya, vist els informes de secretaria i intervenció per esta alcaldia, es proposa al plenari de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'expedient relatiu a les obres complementàries al contracte d'obres de reforma integral CAES Nostra Senyora de l'Empar per considerar-les necessàries i degudament justificades, d'acord amb els informes que obren en l'expedient. Dites obres complementàries estan valorades en la quantitat de 27.718,93 euros i 5.820,98 euros d'IVA i es finançaran en càrrec al Pla Edificant 2019, encàrrec a la baixa obtinguda en el procediment de licitació de les obres. Segon, notificar a Construcciones Banyuls SL, adjudicatari del contracte, el present acord per al seu coneixement i efectes. Tercer, comunicar el present acord a la Conselleria d'Educació d'acord amb el que es disposa de l'article 9.4 del Real Decret Llei 5/2017 de 20 d'octubre del Consell, per qual s'estableix el règim jurídic de cooperació entre la Generalitat Valenciana per la construcció, adequació, reforma i equipament de centres públics docents de la Generalitat. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'ha per unanimitat. Punt 12. Aprovació, certificació número 4, liquidació de l'obra, reforma integral CAES, Nostra Senyora de l'Empar. La certificació, esta seria la número 4, seria la liquidació de les obres complementàries del mes d'octubre i l'import és de 37.652,74 euros. Es proposa per l'alcaldia al plenari de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la certificació número 4, liquidació d'obres complementàries corresponents a les obres de reforma integral CAES Nostra Senyora de l'Empar, subscrita pel director de l'obra per import de 37.652,74 euros, IVA inclòs. Segon, de conformitat amb l'article 58 del Real Decret 5/90 del 20 d'abril, per qual es desenvolupa el capítol del títol 6è de la Llei 39/88 de 28 de desembre reguladora de les hisendes locals en matèria de pressupostos, es reconeix l'obligació continguda en aquesta certificació. I ja està. L'import és així, la creació pressupostària és la de l'obra del CAES i l'expedient de contratació el 91/2019. Tercer, en aplicació de l'article 61 del Real Decret 5/90 de 20 d'abril, s'ordena el pagament de la referida certificació a encàrrec a l'aplicació pressupostària data indicada, el qual notificar el present acord als interessats. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Punt 13. Aprovació, certificació número 5 de l'obra Pavelló Esportiu Municipal. És la certificació número 5 del pavelló esportiu municipal que es va presentar el dia 10 de desembre de 2019 en registre d'entrada en l'Ajuntament, correspon al mes de novembre, i l'import de la certificació és de 144.747,99 euros. Per aquesta alcaldia es proposa al plenari de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la certificació número 5 corresponent a les obres de construcció pavelló esportiu municipal subscrita pel tècnic director de l'obra per import de 144.747,99 euros, IVA inclòs. Segon, de conformitat amb l'article 58 del Real Decret 5/90 de 20 d'abril, es reconeix l'obligació continguda en aquesta certificació. I tercer, en aplicació de l'article 61 del Real Decret 5/90 de 20 d'abril, s'ordena el pagament de la referida certificació a càrrec de l'aplicació pressupostària de data indicada i quart, notificar el present acord als interessats. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Punt 14. Aprovació, inici, elaboració, protocol d'assetjament sexual i per raó de sexe. La proposta de l'alcaldia diu: l'Ajuntament del Real de Gandia, en compliment de la normativa vigent en matèria d'igualtat i prevenció de violència de gènere, d'assetjament sexual i per raó sexual, va iniciar l'elaboració del protocol d'assetjament de violència de l'entitat local.
Aquesta actuació es justifica en que totes les empreses, amb independència del nombre de treballadors que integren la seva plantilla, tenen l'obligació legal d'establir mesures d'actuació, protecció i prevenció enfront a l'assetjament sexual i per raó de sexe. La no adopció per les empreses i organitzacions d'aquestes mesures suposa, per tant, una infracció de l'ordenament jurídic. Així, la Llei Orgànica 3/2007 per a la igualtat efectiva de les dones i homes defineix l'assetjament sexual com qualsevol comportament verbal o físic de naturalesa sexual que tinga el propòsit o produïsca l'efecte d'atemptar contra la dignitat d'una persona, en particular quan es crea un entorn intimidatori, degradant o ofensiu, i imposa a les empreses un deure de prevenció en aquest àmbit. En concret, les obliga a promoure condicions de treball que eviten l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe, arbitrar procediments específics per a la seva prevenció i per a donar llits a les denúncies o reclamacions que puguen formular els que hagin sigut objecte d'aquest i establir mesures que hauran de negociar-se amb els representants dels treballadors, com l'elaboració i difusió de codis de bones pràctiques, la realització de campanyes informatives o accions de formació. Considerant el que s'ha exposat anteriorment, per esta alcaldia es proposa al plenari l'adopció de següents acords. Primer, l'Ajuntament del Real de Gandia fa públic el seu compromís d'iniciar l'elaboració del protocol d'assetjament de violència de l'entitat local amb l'objectiu de fomentar i mantenir un entorn de treball segur i respectuós amb la dignitat, la llibertat individual i els drets fonamentals de totes les persones que integren la nostra organització. Segon, d'acord amb aquest compromís, l'Ajuntament del Real de Gandia declara que les actituds d'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe representen un atemptat greu contra la dignitat de les persones i dels seus drets fonamentals. Tercer, l'Ajuntament del Real de Gandia es compromet a no permetre ni tolerar en cap concepte comportaments, actituds i situacions d'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe, no ignorant les queixes, reclamacions i denúncies dels casos d'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe que es puguen produir en l'organització, rebre i tramitar de manera rigorosa i ràpida, així com les degudes garanties de seguretat jurídica, confidencialitat, imparcialitat i dret de defensa de les persones implicades totes les queixes, reclamacions i denúncies que pogueren produir-se. Garantir que no es produirà cap mena de represàlia ni contra les persones que formulen queixes, reclamacions o denúncies, ni contra aquelles que participen en el seu procés de resolució. Sancionar a les persones que assetgen en funció de les circumstàncies i condicionaments del seu comportament o actitud. Quart, per a la consecució efectiva d'aquest compromís, l'Ajuntament del Real de Gandia exigeix de totes i cadascuna de les persones que integren la seva organització i especialment d'aquelles que ocupen llocs directius i de comandament intermedis que assumisquen les següents responsabilitats. Tractar a totes les persones amb les quals es mantinguen relacions per motius de treball, proveïdors, clientela, personal col·laborador extern, etc., amb respecte a la seva dignitat i als seus drets fonamentals. Evitar comportaments, actituds o accions que són o puguen ser ofensives, humiliants, degradants, molestes, intimidatòries o hostils. Actuar adequadament enfront d'aquests comportaments, actituds o accions, no ignorant-los, no tolerant-los, manifestant el seu desacord, impedint que es repetisquen o s'agreugen, comunicant-los a les persones designades a aquest efecte, així com donant suport a les persones que es pateixen. Quint, per part seva, l'Ajuntament del Real de Gandia es compromet a establir les següents mesures per a la prevenció i actuació enfront de l'assetjament sexual i o assetjament per raó de sexe. Disseny d'un protocol de prevenció i actuació enfront de l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe, difusió i distribució entre totes les persones treballadores del protocol de prevenció i actuació enfront de l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe. En el desenvolupament i implantació de les diferents actuacions i mesures recollides en aquest compromís de l'entitat es comptarà amb la participació i col·laboració de la representació legal del personal de l'organització. Intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'ha de unanimitat. Punt 15. Aprovació pressupost municipal exercici 2020. Bases d'execució i plantilla de personal. La proposta diu: donat compte del pressupost general de l'Ajuntament del Real de Gandia corresponent a l'exercici econòmic de l'any 2020, format per aquesta alcaldia.
vist igualment l'anexa de personal de la corporació comprensiu de tots els empleats de la mateixa, siga quina siga la seva relació funcionarial o laboral a la mateixa, resultant que el pressupost ha sigut informat favorablement per intervenció. Resultant que el pressupost s'ajusta tant en el seu fons com en la seva forma a la normativa continguda en el Real Decret Legislatiu 2-2004 del 5 de març, per qual s'aprova el text reforç de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals i Reglament Pressupostari aprovat per Real Decret 500/90 de 20 d'abril. Resultant que l'aprovació del pressupost és competència del ple, d'acord amb el que preveu l'article 22.2e de la Llei 7/87 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, article 50.11 del Real Decret 2568/86 de 28 de novembre i article 168.4 del Real Decret Legislatiu 2-2004 del 5 de març, per qual s'aprova el text reforç de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, havent de ser aprovat el pressupost per majoria simple del número legal de membres de la corporació. Vistos els antecedents de fet i fonaments de dret exposats per aquesta alcaldia, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar inicial i definitivament, per al cas que no es produïsquen reclamacions, el pressupost municipal per a l'exercici 2020, junt a les seves bases d'execució que ascendeix en estat d'ingressos a 2.186.866 euros i en les despeses a la quantitat de 2.186.866 euros. Segon, aprovar així mateix la plantilla de personal i la relació de llocs de treball que es presenten en el document annex. Tercer, exposar al públic el pressupost general, les bases d'execució i la plantilla de personal aprovat en un termini de 15 dies per mitjà d'anuncis en el boletí oficial de la província i tauler d'anuncis de l'Ajuntament als efectes de presentació de reclamacions per als interessats. Quart, considerar elevats a definitius aquests acords en el cas que no es presente cap reclamació. I quint, remetre còpia a l'administració de l'Estat, així com a l'òrgan competent de la comunitat autònoma. La paraula a Paco Lomere, que va explicar el pressupost. Hola, bona nit. Els pressupostos per a l'any 2020 són els cinquens que presentem per a la seva aprovació i suposen una continuació dels que s'han vingut aprovant. La línia que es guia és la de fer del Real un poble cada dia més viu, on cadascun dels seus veïns i veïnes es pugui sentir a gust i pagat de ser i de viure en aquesta localitat. Al igual com passa amb un jardí, no de vegades el Real significa els jardins, els seus arbres i plantes, a més de plantar-se, s'han de mantindre i assegurar que creixen adequadament. Per tant, en aquests pressupostos s'ha incrementat considerablement la partida de manteniment de les vies públiques, en un 65%, i un 222 la dels edificis públics, per tal de fer més amable la vida dels seus habitants i visitants. La cultura ocupa també un lloc molt important, per la qual cosa s'ha incrementat més del 33% la dotació per a la biblioteca i més del 23% per a activitats culturals, al marge que per a condicionar l'auditori s'han destinat més de 23.000 euros. Respecte a l'esport, cada vegada es reconeix més la seva importància en la salut, en l'oci i en el benestar de les persones. És per això que es veurà recolzat amb les instal·lacions del nou pavelló i amb un augment de vora el 60% en subvencions a les entitats esportives locals. Amb l'adquisició d'una estació meteorològica es permetrà, a través d'Inforatge, obtindre certificats en cas de danys ocorreguts per causes meteorològiques i preveure amb més exactitud i antelació les possibles conseqüències per tal de poder-les mitigar. Aquests pressupostos també inclouen la renovació del parc de vehicles de la policia i dels serveis bàsics, l'adquisició d'un nou desfibril·lador per a la policia i un altre per al pavelló esportiu, que s'uniran als que ja hi ha al camp de futbol i al col·legi Beato Carmelo, fent del Real un poble cardiosegur. Apostem per la inclusió destinant 15.500 euros a gronxadors adaptats a diversitats funcionals. Seguim apostant per la creació de llocs de treball com ocorre amb el PAC Safor, passant de 60.600 euros a 113.400. Es continua assegurant la participació de la població en l'elaboració dels pressupostos anuals mitjançant els 5è pressupostos participatius. I tot això serà possible acompanyat d'una política de reducció del deute que ve fent-se i que a finals del proper any estarà per baix dels 121.000 euros, sols un 8,5% de l'1
418.000 euros que tenien en entrar a governar en l'anterior legislatura. Intervenció? Sí, podem fer unes preguntetes sobre unes partides que volem que no tornares a dir. En els gastos, en la partida concepte 341, 22.606, cursos esportius i tot, 13.000 euros, és un augment de quasi 11.500 respecte al pressupost de l'any passat. Sí, 341, la segona pàgina, és que 22606, 3,4 euros, cursos esportius, 13.000 euros. Cursos esportius és la mateixa quantitat que vam ficar l'any passat, 13.000 i 13.000, idènticament igual. Una cosa és el que ens hem gastat, però en la partida del pressupost inicial del 2019 hem pressupostat 13.000 euros. Quin tipus de cursos anem a fer? No, el que està fent-se, el que es fa ioga, pilates, tot el que està fent-se en la programació, en l'escola municipal d'adults, tots els cursos que s'ofereixen estan ahí pressupostats. Igual que les activitats esportives també, que tenim baix, també 10.000 euros, és la mateixa partida. Quina? Per quantitat de treball, 2. Sí, passa de 9.000, s'incrementa a 10.000 euros. També l'assistència a òrgans col·legiats, teníem el pressupost anterior 2.400 euros i ens puja a 7.200. La passada legislatura es cobraven a 20 euros i ara es cobren a 60 euros el preu d'avui. Això és el que vam parlar al principi de la legislatura. Després, la transferència a l'Ajuntament de 2.000 euros, que és on es destinava, quanta gent es beneficia, segons l'insanido... Això, doncs sí. Després, la partida de 311, serveis preventius de la salut, quins serveis estem fent, quin tipus de... Partida 311, la 22.799, està pagada. Serveis preventius de salut, 4.000 euros. Voldria saber quines activitats... Els controls que fan els funcionaris. Els treballadors municipals. Després, subvencions a entitats esportives han pujat de 4.200 a 6.700, me pareix molt bé. I volia fer una pregunta. En què basem aquesta subvenció per a donar tant al vòlei li dona tant, al tal li dona tant? Per el número de persones que fan l'activitat, per el número de persones que són del Real, que participen en aquesta activitat, això voldrien saber. Per el número de persones que són del Real, empadronats. Hi ha una bonificació de fais, que sobretot en el Rave Candidatura de Futbol, que ells donaven una bonificació als esportistes que són del Real. Com parlaven d'aixòs 4.200 euros i eren molts xiques del Real, es quedaven una miqueta en pocs diners perquè la subvenció de l'Ajuntament anava tota destinada o una gran quantitat a bonificar i per això hem incrementat, perquè tinguem més diners per a bonificar. El club de futbol del Real voldria que intentarem ajudar una miqueta perquè desde luego tenim menos xiques del Real y menos clubs. Entonces pensé que estic d'acord en que n'hi ha que ajudar-los un poc més perquè desde luego és un club que per lo que siga ha disminuït d'equipos, a nivell de xiquets, i cada vegada tenim menys xiques del Real. Per això passa de 4.200 a 6.200. El vòlei també forma part del club de futbol. No, però quan tu mires d'això no es va parir. Quan està separat, diria que el club de vòlei té la seva subvenció a part, una miqueta. No s'incluït, va tot. No, vull dir, però és que quan separeu cada cosa que es dona, el club de vòlei està separat ara. Doncs jo pensava que anava incluït del Real. Està incluït. Després, el 342, terrenys, pavelló esportiu municipal, 6.209 euros. Quins terrenys hem comprat? Algun tipus de terreny o alguna cosa? És un lloguer. Tal i conforme, abans de fer-se les obres, si es dona compte, el que és el camp de futbol sala, ja en el seu moment, en l'any 2006, se li va llogar al propietari de Xemancal uns 2 metres perquè feia falta per a fer el camp de futbol sala,
si dona compte vostè, el camp, ho explicaria en un dibuix, sinó el camp de futbol sala era una miqueta més gran que el camp de bàsquet. A l'hora de fer el pavelló esportiu municipal, per a poder-lo fer-lo on l'hem fet, feia falta 2 metres més de bancal. Per tant, s'ha parat el propietari i se li ha fet un lloguer d'aixòs metres, que és el que està allà estipulat. A veure, igual jo no ho entenc. A veure, un tros on jo he construït part del pavelló, ho tinc en lloguer? Sí. No és un lloguer, és un conveni. No estava llogat, ja l'ha fet un conveni per quants anys? Hem fet un conveni per una quantitat d'anys en la condició que quan en aquests anys o bé de part de l'Ajuntament ho comprarà o bé es farà una modificació. Que no acaba d'entendre per això, perquè dic un lloguer que no puc aprovar una sessió d'aprofitament d'ús. L'Ajuntament convenia amb el propietari que li pagarà uns diners per ocupar no és natural, és ocupar el terreny durant una temporada i a canvi es compromet a signar una reparcel·lació de terrenys que li afecta a aquests terrenys que hem ocupat i li donarem la mateixa quantitat de terrenys en una proposta. Entonces, anem a pagar... Es diu un conveni de cessió d'un projecte urbanístic. Aquesta persona anem a pagar tots els anys 6.000. No, es paga una volta i ja no es torna a pagar. Vale, després, 171, màquina de talla de gespa. No compren una altra? No, És la màquina tan xula que han comprat. No, és la perfecta. No, el que sei. A veure, no, perquè això te l'explico. Entonces, a veure, aquesta màquina fa pràcticament el 95% de lo que és on té que tenir la gespa. Però n'hi ha raconets molt menuts, per exemple, tindrà que fer este raconet que la màquina no arriba. Entonces, és una màquina que vas tu a peu i la portes. Que com la vas vendre, que pegava voltes, te va Sí, no, segueix fent-les. Segueix fent les meravelles. Ja la tenim, és molt vella i està molt al taller. És substituir una de les que tenien. És una màquina xicoteta. El mateix que tu en un jardí, potser passes la màquina i en els raconectes que anaven en les tisores i Per a tallar els jardins això. passen 3 màquines. La gran està per a fer el molde de tots els setos i després una desglossora a fer lo que linda en el bordillo o en el muret. I aquesta és una de les màquines que és molt vella i ja consideraven que mereixia la pena canviar-la perquè entra molt al taller, és molt bella. Després tenim un altre gasto de llumenera de Nadal, 7.000 euros. Això és alquilar, cada any és comprat, és... No, això ho tenim pressupostat, de cara al 2020 que estem, però sí que voldríem, enguany n'hi ha una part que s'ha posat en el municipi, tenim una part que és l'Ajuntament, una part que està llogada i una part que està comprada. De cara a l'any que ve volem intentar la part, per exemple, en arbre Nadal, en la plaça, la idea és llogar-lo, però sí que volem pressupostar cada any una quantitat per intentar cada any anar comprant llum i que siga per això vol ficar el guany eixirà de la partida de festes del 2020 i per l'any que ve aquesta quantitat en aquesta intenció. I després ja has comentat el del cotxe de la policia que anem a comprar bé. El cotxe de la policia, perdona, el cotxe de la policia i també hi ha una furgoneta per... Sí. No, que no teníem clar si anàvem a canviar-lo o anàvem a tindre'n dos. L'actual està contínuament averiat i demana canvi. Una cosa dels gastos que has comentat de posar desfibrilador. En el CAES, el desfibrilador crec que no n'hi ha. No haver estat de més clavar un desfibrilador per al CAES també. És una cosa que tira de menys repassant... No està previst, Està previst també, però no en este. Jo pregunto perquè considero... Hem anat posant-los poc a poc. No, però considero que haver estat de més que haver estat dins del pressupost del 2000. I dins dels ingressos, a veure, l'import d'increment del valor de terreny de naturalesa urbana que puja al doble, 11.600. La part dels ingressos sí que ho comentarà la secretària. Les despeses de la nostra del capítol 6, però ingressos, fer les preguntes i aprofitem que secretària poc a poc. No, el concepte de l'11.600, impost d'increment del valor de terreny de naturalesa urbana que puja al doble,
respecte a l'any passat? Perquè sempre recaudem més que... Sí, és que no tinc així l'estat d'execució, no sé si tinc algun, però... En el 2019, a fetxa d'avui, hem recaudat ja més de 140.000 euros. Això són les plusvalies, l'impost de les plusvalies. Entonces, normalment, quan fem el pressupost d'ingressos, ens guiem en el que més o menys s'ha acabat l'any anterior. Entonces, si ja tenim 140.000 euros recaudats en el 2019, doncs no podem la previsió per a l'any. És que portem uns anys que és una veritat. Saps? Després la... De fet, mira ja, és una bona notícia. Són dels pocs pobles que la liquidació del fons del 2017 ens donen més diners. Tots els pobles han tornat diners perquè s'ha pagat més a compte i nosaltres som dels pocs pobles que ens paguen més. I és per això, és per la plusvalies. Superbé. Després de 31.300, taxa per utilització de la piscina i instal·lacions deportives, en el pressupost passant eren 1.500, 6.500 euros, 5.000 euros més. Anem a pujar una miqueta el que és la taxa. Jo certament no, la taxa serà la mateixa. Que anem a cobrar d'utilitzar el pavelló, que... Normalment és el criteri que t'ha comentat d'agarrar l'estat d'execució i més o menys el que s'ha acabat en el 2019 es col·loca en el 2020. I després de la taxa de cementari municipal de 500 euros a 2.500. Doncs també, perquè haurem recobrat més diners en el 2019. Això no pot saber perquè no sabem si se... Però bueno, és una guia, és una guia. Lo de la taxa de cementari també igual l'he donat perquè abans no es liquidava la taxa. No s'ha liquidat, jo cobrat. L'any passat sí, però que és l'any anterior... Però la comparativa va ser el 500... M'ha xocat... Marta, la comparativa, però jo tinc que si lo de taxa de la piscina és el mateix de l'any passat. L'any passat eren 6.500 i igual són 6.500. Tenia la vaig 1.500. No. Vaig veure 1.500. És el mateix. És la mateixa quantitat. Després, igual que els preus públics de servici de podologia, de 1.500, si no m'ha enganyat, a 4.000 euros. No, no t'ho he enganyat. M'ha enganyat també? Sí, eren 4.000. Igual m'ha Eren 4.000 l'any passat i 4.000 més. no, però que estem així per notificar. És el mateix. I a dia d'avui, a 30 d'octubre, n'hi ha ingressats 3.690. Farem dos mesos, s'ha ficat el mateix. Va haver recorregut una línia de tots murals. I després, el 54.100, l'arrendament de fites urbanes, 400 euros. Queden molts pisos buits. Han baixat, ahí sí que han baixat. Si jo no sí. Queda uno, crec. Queda uno. Si jo no m'he enganyat, que no m'ha corregut, que passava un 50% i queda un piso... Sí, 1,40 euros. Sí, que queda uno. Queda uno. Això fa referència a... ¿Alguna proposta més? Marta, Sílvia? Sí. No he vist que s'hagi previst la disminució d'ingressos per fer de l'alliberament de l'autopista. No sé si serà també raó perquè l'impost sobre els béns en principi ja s'ha recaptat més i no s'ha previst i si se sapiera, no sé si per a precs o per ara, si se sapiera en quina disminució se'ns ha notificat. O sigui, que deixarem de percebre per l'alliberament de l'autopista. Dice que encara 57.000 euros. 57.000. I això està compensat en el... És que en l'estat d'execució d'enguany del 2019 teníem pressupostat 800.000 euros però hem liquidat 890.000. Entonces hem llevat esos 57.000 dels 90.000 de més perquè seran liquidacions o restriccions extres. El padró enguany puja 890.000 euros. És el que n'hi ha reconegut. Entonces encara el pressupost un poc més menos de lo I després, el tema de... s'ha llevat l'aportació de la restauració de la Pedrera, els 15.000 euros que n'hi havien previstos, que si és que estaven ingressos en despeses, però ara s'eliminar completament tant el d'ingressos com el de despeses. Per quin motiu? Per la nova llei de contractes, sí. Tornem a fer-ho en la mateixa empresa, tindríem el problema que no podíem fer, per tant el que hem fet o el que estem preparant és un conveni en la Pedrera i en el qual dins d'aquest conveni en la Pedrera estarà inclòs aquesta restauració. Ens quedem en marge l'Ajuntament a l'hora de cobrar i de facturar el que normalment hi haurà un conveni Ajuntament Pedrera i una de les clàusules serà que la restauració sigui coordinat en aquest cas per Ramon amb l'empresa.
Respecte al Paxafor, Paco has comentat que apostem com per l'ocupació i de més. Jo pensava que aquest augment important en les retribucions era perquè no n'hi ha previst cap subvenció de l'ECUPU i de NES, de l'ENCORP o el que siga, i per això pujava aquesta previsió inicial que abans era sobre, no sé si 60.000 euros, més els 20.000 aproximadament que n'hi havia de subvencions i ara són 113.000, o quin augment en personal en Paxafor està previst per augmentar tant? No, el problema està en que si tu vols mantenir la mateixa gent tens que posar més diners. I aquesta és la diferència. Entonces, tenies dues opcions, reduir el número de gent que vas a contractar i apanyar-te més en el que tens de subvenció, o tu incrementar-ho i acabar pagant el que no te va arribar. Però entonces per a mantenir d'alguna forma el que es podia obtenir per subvencions de personal. La idea, l'any passat en la subvenció, sí que és veritat que l'any passat va ser el segon any, el guany ha sigut el segon any de la subvenció, que es va acabar en juny-juliol. Del primer any a enguany, els municipis, el Consell ha fet un retall considerable en el tema de la subvenció. Els parlants, en aquest cas, en Cristina de manteniment, van veure que era el bo per a tindre. S'ha incrementat, s'ha disminuït respecte a l'any passat, perquè la subvenció no dona per a tant, però s'ha augmentat respecte antes que estigui la subvenció. Antes de la subvenció, el Paxafor n'hi havia 5 treballadors i ara en el Paxafor la plantilla és de 8 treballadors i mig, quasi 9. Aquestes tres també són, si haguera tingut la subvenció, aquest increment que fem en el Paxafor haurà anat al capítol 6 i haurà anat a cultura, a festa, el que fora. D'aquesta manera és important perquè per part d'Ajuntament apostem, perquè si no haguem tingut aquests diners, com no haguem quedat treballant, ten 4 persones al carrer. Per tant, d'ahir és la idea que diu Paco, que apostem, en aquest cas, si l'any que ve o en el 2020 tornem a la subvenció, de categoria, perquè aquests diners els recuperarem i els tindrem per a altres capítols. Hem augmentat el vostre de 50 a 50. Però de forma contínua. Sí. Però no és per a suplir el que no ens donen de subvenció, sinó que en principi sí que hi ha una previsió d'augmentar la gent contractada. Després he vist que per al manteniment de les instal·lacions esportives i temes d'energia elèctrica i demés, no s'ha previst en cap cas el tema del nou funcionament, de posada de funcionament del poliesportiu. No sé si aquest tema estarà també, diguem, assumit i compensat perquè n'hi ha poques despeses enguany o realment perquè no s'ha considerat, així com el possible personal que tinga que estar al càrrec d'aquest poliesportiu. Seria el concepte 21.300 de 342. El poliesportiu es mantén 16.000 euros, el poliesportiu no, les instal·lacions esportives es mantenen en 16.000 euros i en principi n'hi ha un nou edifici que tindrà un manteniment important. I el tema d'energia elèctrica igual. Sí que és de que el que es fa en el poliesportiu potser no es farà en el camp de frontó, no és que vingui a ser una cosa per l'altra, però com s'ha de saber, es poden fer modificacions, per tant, en principi, ara quan comencem a treballar del pavelló, volem veure com va el trimestre i el primer trimestre del 2020, quan vegam el tema de manteniment del pavelló esportiu, del camp municipal, Juan Pedro, de la piscina, si haguem de fer qualsevol tipus de modificació, com ho pot fer, no n'hi ha cap problema. I en el tema de manteniment, també estem en ell. Una vegada estem previst una reunió en els clubs esportius, i tant el club esportiu del Real de Gandia en altres clubs, els serveis bàsics, ja es fa la reunió de quina manera es manté, igual que es manté el camp de futbol, la piscina o qualsevol edifici municipal. Continuem, en seguit. Respecte a les subvencions, he vist que sí que s'ha augmentat molt a l'esport. Es passa de 4.700 del camp del club de futbol 4.200. a 5.200 i el club de vòlei li se dona a 1.000 que abans no disposava res. Això suposa un increment del tema al club de futbol, a tot el club en si, de més d'un 35%, de més d'un 30 i pico %.
Què passa? Que la resta d'associacions i, per exemple, els contraris, tu vols potenciar l'esport i pareix molt bé, però crec que d'alguna forma el club de futbol està beneficiant-se d'una manera sobremesurada. El club de futbol no té despeses ni de combustible, ni d'energia elèctrica, ni d'aigua, ni de manteniment de les instal·lacions, absolutament de res. I estem augmentant una partida un 31%. No crec que els està beneficiant en subvencions molt més a aquesta associació que a qualsevol altra. No, la veritat és que no. Nosaltres reunits en el futbol seguim un poc la... No és el futbol com a tal, sinó són les tres seccions, futbol, vòlei i... És que està per una banda la secció de futbol i per l'altra ja de vòlei. Ho hem volgut especificar, però en el futbol està parlant que si rebien l'any passat que queden 4.200, ara s'incrementarà a 6.200 i el futbol ho farà en la condició de que aquesta bonificació vagi als esportistes del municipi. Igual que en el seu moment, la passada legislatura, sent vostè alcaldessa, van fer el mateix en la bonificació en l'Escola de Música del Real, per a bonificar i que els xiquets i xiquetes puguen tindre aquest accés. L'increment és el mateix, van fer 2.000 euros sent vostè alcaldessa i ara fem 2.000 euros al club de futbol perquè volem potenciar tant l'escola de música com el futbol, com el vòlei i també volem potenciar a les associacions i ho fem, i vostè també ho sap, perquè encara que posa sí que a les festes tenen una subvenció econòmica de 750 euros, però a més, quan arriben les festes, tenen la banda de música pagada, tenen les taules de caïres pagades, tenen el servei de neteja pagat, tenen el grup electrògeno pagat, si ho sumem tot, puja molt més del que rep en aquest cas el club futbol. A més, pensem que com ens hem trobat en una situació econòmica, en un capítol 6, que hem tingut més ingressos que despeses, pensem que és just fer aquest reparto. Pensem que en els últims anys les associacions del municipi poden estar totes ben contentes, però ben contentes. Com a associat que soc d'una associació, evidentment que voldria que ens donarem més, però penso que aquest ajuntament des de fa uns quants anys està portant-se molt bé en les associacions i volem això, i voldríem fomentar més perquè volem que el club de vòlei funcioni i el d'atletisme i l'escola de música i per què no que vinguera un club de bàsquet o de patinatge ara quan tinguem el pavelló. Aquesta és la idea que tenim. No, però la pregunta que fes. Sí. No, però de forma, si m'està dient de música, donem una subvenció de 5.400 i en el futbol donem una subvenció de 6.200. Que potser l'any que ve la de música la incrementem i l'equiparem. Més cosetes? No. Si voleu, passem a votació. Vots a favor del pressupost? Abstencions? Vots en contra? S'aprova. I passem a l'últim punt, 16, pregs i preguntes. Té la paraula el grup Compromís. Sí, soles, dos preguntetes. Per una part, he vist que en els pressupostos sí que n'hi ha molta inversió per el tema de material informàtic. Esta és més un prec per a quan inversions en material informàtic per a portar en mitjans electrònics tot el tema de la documentació que es porta als plenaris. Per a quan unes tables per a regidors i una... Estan comprats, igual que unes notificacions. Que tenim previst esta setmana entregar-los. Els iPads, si s'ha retrasat un poquillo, és perquè estem mirant de fer algun document on quedarà registrat que cada un es fa responsable de l'iPad. Això està sistemàticament. És que crec que és una aberració el pes de paper que arriba a tot el Això ja ha passat a l'història. Perfecte. I després, respecte a l'obra dels pressupostos participatius, el tema dels torradors, m'agradaria que comentaren per què aquesta decisió del canvi d'ubicació dels torradors d'un lloc a l'altre. Quan fa 2 plenaris em vau indicar que era perfecte el lloc, que s'incrementaven els diners perquè es podia complementar en una segona fase, que així estaven els projectes i demés. Què passa? Els projectes s'han desmuntat i canvien de lloc o que realment no... No, el projecte és el mateix. El que passa és que conforme anàvem valorant
anaven eixint despeses, i sí que és de veres que s'ha tingut en compte l'aportació de Compromís en què volia que sí, que s'ajustara els torradors a lo que s'havia tret en els pressupostos participatius de 20.000 euros. Entonces, al final, la solució que s'ha optat és que si amb 20.000 euros se podien fer només uns torradors que no estuvien coberts, s'han fet uns torradors que no foren coberts i s'ha mirat d'ajustar. I el tema de la primera ubicació que teníem pensat, hem estat mirant i al final l'altra ens eixia millor i hem canviat. Només per això s'ha desplaçat l'acord també ben poc. Almenys, en principi, si realment has dit que era per donar, no sé, el vistiplau a la proposta que vam formular des de Compromís, entenc que com a molt seran 20.000 euros el que costaran els torradors. Sí, costarà això. S'ha ajustat la proposta sí que ha modificat, econòmicament sí que l'emplaçament ha modificat i econòmicament també s'ha modificat. S'ha modificat l'emplaçament per el cost, perquè allà... Sí, per això, que pràcticament no s'ha vist molt modificada, sí que s'ha vist modificada. Jo m'alegre per el tema dels pressupostos participatius, tal com vaig manifestar. Ja està. Vale, volíem fer una xicoteta en el que va comentar sobre la setmana passada, el plenari passat, de lo del càncer. Ella estava referint-se, ja sabem que quan es va fer la carrera de la dona, part va ser destinat a l'associació del càncer, però nosaltres ens referíem que havíem trobat en falta era la qüestió en la que agraïm molt que tots els anys participen les dones l'associació d'homes de casa. Li va faltar això, ens va posar nerviós, a veure que els en castellà va acabar en valencià i no va acabar en anglès perquè no. Simplement volíem perquè el que nosaltres reivindicàvem, a part de crear, donar més el dia del càncer, el càncer de mama i tot, donar una miqueta de fer algun tipus d'acte més important en el poble, també de la qüestió del càncer, que més o menys sobre el mes de maig, juny es fa a nivell nacional. Sí que quan es va fer la carrera de la dona, part de lo que es va aportar, sí que es va donar a l'associació del càncer, però sí que vam trobar que faltava una miqueta de cara a la qüestió que és la qüestació. Es van fer també xerrades i es van fer també xerrades. Sí, la xerrada el sabem i tot, però ens hauria agradat haver fet una miqueta més perquè per desgràcia és una malaltia que en el poble n'hi ha cada volta més. Fa unes setmanes es va fer així una jornada que estaven convidades polítics, en la qual la ponent ens va dir així, estaven més polítics, estaven més treballadors i ens va comentar i ens va assessorar que moltes vegades que no és massa bo, no massa bo no, que ens assessorava i ens convidava a que no cal celebrar o commemorar una cosa el mateix dia o el mateix mes que és. Ens donava l'exemple de que no és precís que la mujer trabajadora el fem el dia 8 de març, no cal, el podem fer el 8 d'agost o el 8 de setembre. Ens intuïa i ens aconsellava. Per tant, agafem la proposta que vam dir al plenari, però seguint la línia en la que ens vam formar, pensem que durant l'any 2019 el tema s'ha tratat. Que seria millor que es fes a octubre, a poder ser, però que es trataran aquests temes, però justament les línies, com si diguem, en aquest món van de que no volen que siga, de que ho deixen més obert. No, però està bé, per exemple, la gent negaria per tipus d'estructuració i de tot. Nosaltres intentem anar a tot el que podem, però el que fa ell, per horaris i tot, no podem anar... No, per això ho comentem a mi per a que estigues assabentada. Sí, s'ha vist, però... No, que estigues assabentada de lo que ens van dir. Sí. Després, per exemple, una pregunta que voldria fer, l'ús dels aforbici, ens han comentat que van haver canvis a nivell de Gandia. Sabem algo que van a canviar-nos així a nivell del Real? Sí, el mateix. Quan Gandia sàpiga que el que va fer una nova empresa, aquesta nova empresa es ficarà en contacte amb municipis que estem adherits, estem a l'espera de que respiren. Tu sabes el que ha passat o alguna cosa? El que ha dit la premsa. L'empresa, segur que l'empresa ajuntament, i estem a l'espera que la nova empresa reubique o recodifica i suposa que l'Alqueria, l'Emisredrà, Benovaso, Palmera, són altres municipis que suposa que ens sentarem i veurem. I després hem vist que estan posant lagos en algunes voreres, alguna cosa. Això què són? Per què ser veïnals, per seguretat i... Doncs, qualque tipus de... Per exemple, arribes al carrer de Baix, arribes al carrer de Baix i s'han posat uns...
s'han posat per seu... És per seguretat, és per tècnics que hem de donar seguretat, perquè si els veïnats... És una pregunta. Els veïns ho van traslladar a l'Ajuntament, va dir que realment allà sí que fa una curveta damunt, que està tot anivellat, no n'hi ha ni la vorera, sí que està diferenciada en quant al paviment, però està al mateix nivell. Entonces, era perillós i ens ho van transmetre i vam estar més tècnics, vam valorar i vam considerar que era important posar-ho i ho hem posat. No sé si refereixes a algun lloc més del poble. No, a nivell general, del poble, jo volia saber si era per queixes veïnes que s'havien queixat o alguna cosa, o per tècnics... Ens van traslladar, la policia va estar allí controlant, mirant a veure les incidències, la gent que anava més fort i això, i al final vam decidir que per seguretat devien de posar-ho i ho van posar. I les espinones s'han posat per llevar maceteros, que tot era notícia, per apresentar un poc el poble. La resta de pilotes que s'han posat i per evitar que la gent estacioni damunt de les voreres. Una pregunta més? Crec que està pràcticament tot contestat. Hi ha una pregunta d'un prec del passat plenari de Marta que té referència a porteries i canastes. Marta Signer, les porteries i canastes del pavelló que s'han llevat estan super deteriorats, no estan ni utilitzats, per tant en principi no van estar. Una vegada estiga ara el pavelló que estiga en marxa, veurem en quina altra part del Real tenim previst poder ficar alguna coseta. Però els tècnics, quan es van llevar per a fer les obres, tal com estaven molt mal estat. Em queda un dubte, no ho he comprovat en l'últim plenari, en el primer perquè no he pogut assegurar. Vam veure, en l'anterior plenari vam veure que totes les tombones i tot de la piscina que estava tot posat, està tot guardat ja? És que fa 2 setmanes no. El que pillaria un que estem fent allí netejant de la sala de Contraure. No sé, jo sé que em vaig assumar, ens vam assumar, ens va xocar i volíem comentar-ho, si més que res per els... Estan fent netejar i tirant coses que no serveixen i pillaríeu això. No, és que em va xocar no molt passa això de... aquesta setmana, però sí que estàvem fent allí. Això fa 2 setmanes estava tot encara, més que res per a que no... Estàvem treballant allí, cada vegada ho trauríem perquè estàvem fent treballar allí. Però és que em va xocar que estava totalment a l'aire, en època de... tenia freda, entonces ens va xocar de que pensar en això. Pues també les peces no estaria de treballar, no sé, com mira, aquesta setmana no m'ha passat, que estaven allí fent neteja i tirant coses que no servien i també ho trebalien, no sé. Per tindre un més que res que no se protegir de cara... Molt bé, s'alça la sessió i abans d'acabar, no sé si, com sempre, de part del públic hi ha alguna intervenció i si no, doncs estem així. Bon Nadal a tots i a totes.